Seguim en finals de peces menors i estem en el meravellós món dels alfils de diferent color. Els que us hi heu trobat alguna vegada sabeu que és una mena de muntanya russa que d'aquí a aquí un dels dos bàndols té molt d'avantatge de peons i no li serveix de res, d'aquí a aquí surten autèntiques joies de precisió que s'aguanten, d'aquí a aquí no. És un món molt divertit, el dels alfils de diferent color. Anem a veure una partida, un final de partida, Tukmakov-Stol, jugada a Amsterdam el 1990, que va arribar cap al final de tot a aquesta posició. Tukmakov jugava amb blanques, és el torn de les blanques, i ens preguntem, a veure, en aquest final, que insisteixo, és d'alfils de diferent color, podem pensar que les blanques guanyen ràpidament, tàcticament, o no poden guanyar, i són taules. I aquest és el primer com a exercici. A veure. Òbviament, hi ha avantatge de material important, 3 peons contra 1. Òbviament, hi ha avantatge espaial, els peons blancs són molt avançats, però també, òbviament, hi ha un alfil de caselles blanques que és com una metralladora. Llavors, quina lectura en podem fer d'aquest final? Quina lectura en podem fer? Sí. Val. I a partir d'aquí és com allò que els finals de torres sempre són taules i resulta que no ho són mai. Però que sempre acaba guanyant. És a dir, els finals de torres sempre són taules però guanyen camps. Guanyen el duar. Doncs això és una mica el mateix, saps? Sí, són taules amb una proporció important, però esclar, cada final és un cas. Anem a veure, se'ns ocorre algun pla blanc per forçar la posició? Així, grans trets, no busquem les jugades. Què hauria d'aconseguir el blanc? O sigui, pot passar el rei cap avall. Passar el rei cap avall. I amb quin problema topa el voler passar el rei? Que de moment, en el moment en què el rei marxés, el peó d'H està tocat. És a dir, en certa manera, ara mateix el rei és esclau de la defensa d'aquest peó. Cert? També, Jacob, suposo que estarem d'acord que fer la defensa d'aquest peó avançant-lo ja és signar les taules, perquè en el moment en què llavors aquest alfil agafa aquesta diagonal d'aquí, això... Ja està. Perdona? Sí, l'alfil negre és aquesta diagonal. Ja no hi ha... Robert, Xavier, ho veieu, això? Sí. Jo el que ho veia tot molt complicat. La cosa seria que en el moment en què avancem, la manera molt ràpida de fer taules és col·locar l'alfil que controli aquesta casella de ruptura i el rei controla l'altra. Llavors, l'alfil només es bellugarà per aquesta diagonal, amunt i avalls, fins al moment en què el blanc intenti rebentar. Quan rebenti, l'alfil pendrà i el blanc ja no podrà forçar res més. És a dir, serien unes taules automàtiques. I serien unes taules, diríem allò del mating, saps? Mating, alfils de diferent color, les típiques de diferent color. És a dir, per tant, el blanc el que no pot fer sota cap concepte és H6. Perquè llavors ja ha renunciat a la mínima possibilitat de guanyar. Com que aquest avançament no és possible i la marxa del rei no és possible, ens hem d'empescar un altre pla, si de cas. Quin pla? Hasta podríem intentar què? Sí, però el que passa és que ara ens fa automàticament això.
Exacte, d'això es tracta. Quan dic de fer un pla, és a dir, en què pensarem de fer? Què pensarem de fer? Però al moment que marxa el rei, recorda que el rei està esclavitzat a la defensa d'aquest. Perquè, diguem-ho també, si el rei se n'anés de parranda, per entendre'ns, en el moment en què cau aquest, altra vegada són taules. Perquè l'Alfil s'instal·larà aquí com una fortalesa, el rei s'instal·larà aquí, i llavors només s'ha de bellugar l'Alfil. Zim, zam, i ja està, ja no passa ningú més. Ho veieu clar, això? I avançar el de G. Avançar el de G és una altra idea. Avançar el de G és una altra idea. Perquè si avancem el de G, jo crec que després ell és l'única cosa que ens fot, i no, tampoc. Haurà d'aprendre, perquè no pot passar. Si avança el de G i et passa, tu corones quasi bé. El que està clar és que si ell pren, és a dir, si avancem i ell pren, el que no podem fer és reprendre. No, això... O sí. O sí. No. Es pot reprendre o no? Si reprens... Doncs... Però no sé si ja va, si... No. No es pot reprendre pel mateix raonament, i això ho hem d'automatitzar ràpid, Si ens pren i nosaltres reprenem amb la idea de dir, home, si ens pren li entrem, això està molt bé, però és que ell no prendrà. Ell se situa a la casella còmoda i atenció que ara aquest per entrar ha de passar per aquesta. Per tant, l'única feina que té el negre és situar l'Alfil en aquesta diagonal. I ja està, ja té taules. Per això que no pot prendre, té que mirar d'arribar amb negre. Doncs clar, ha de passar per la... Ho veiem clar, això? Bé. Llavors, a veure, a partir d'aquí hi ha... Val. I així el que hem descartat és prendre, tornar a reprendre. Exactament. Mira, m'agrades molt, Robert. Molt bé. Hem descartat el prendre. El prendre, no hem descartat el tirar endavant. I l'abans. I l'avançament. Perquè aquí ens ve una pregunta. Si quan rebentem amb B6 el que fem és fer marxar el seu de la columna H i el nostre avança, pregunto, a quin color entra? Negre, és de torre. Entra a casella negra i tenim l'alfil negre. Per tant, és una amenaça aquest peó o no? Sí. Sí. Recordeu, si nosaltres tinguéssim l'alfil de caselles blanques, aquest peó de H no seria cap amenaça pel negre, perquè ens faria taules. Però, com que és del mateix color de l'alfil, sí que pot ser una amenaça. Per tant, un pla que ens podem pensar és peó per peó i axis. Perquè ara encara que situï... No. Sí. No pot anar amb el rei de G8. Sí. Alfil B5. Correcte, ha de fer això. Per tenir el rei lliure per venir cap a aquest. I ara què fem? Ara... Quin és el pla? Rei G5. Rei G5. I ell ens juga alfil E8. Perquè li prenem el peó. Alfil E8. Era alfil C3. Alfil C3, molt bon, interessantíssima. És veritat que l'alfil estava, diguem-ne, defensant aquest, però és que aquest és intocable, perquè si el toqués amb el rei, no atrapa el de H. Ara té les dues amenaces. Amb alfil C3, l'amenaça important és H7, que ja no l'aturaria, per tant ha de fer forçadament rei G8. Com continuem?
Ara o bé rei F6 No, ara alfil G7. o alfil G7, un dels dos. Alfil G7 pot tenir el problema de que l'ofeguem, És a dir, amb alfil G7, quan ens fa això, ho té tot defensat. Ofegar el no, perquè sempre podrà moure el peó. Sí, però com entrem aquí? La no. manera correcta és amb rei F6, Rei F6. I si ara et fa alfil rei H7? Esclar que fa rei H7. Però és que la manera correcta, i aquí està la idea del pla, fixa't, Lluís, amb alfil H7, G7, ell ens ve aquí, i ara quin seria el pla? Perquè ell anirà fent això, i això, i això, i això. I si convé, d'aquí a aquí. Perquè en el moment en què avancem, ens pren l'alfil. Perdona? Fer marxar l'alfil negre seria el pla. Exactament. Per tant, és molt millor fer-ho amb l'alfil fora, amb l'alfil de lluny. El pla és fer fora l'alfil negre. Rei F6. Rei H7. Alfil D2 per protegir el DAC. I ell què fa? Ara està pràcticament en Zuckman. Rei G8. Ha de fer rei G8 perquè si movés l'alfil faríem rei F7 i li fem donar l'alfil. Tot això ho fem sempre estant segurs que com que el nostre peó és DAC i entra per casella negra, el farem entrar. Tot això es basa aquí. Per tant, no pot jugar l'alfil, ha de jugar rei G8, i ara què fem? Exactament, rei A6. Hem d'anar cap a C7, no? L'única manera. C7. Es pot jugar això tranquil·lament, rei D6, rei H7, rei C7, rei G8, ell ha de fer les jugades d'espera i rei D8. Aquest és el pla correcte. Rei F7. Ara li hem de fer perdre un temps, no? No. No, ara altre cop alfil C3. Alfil C3, correcte. Alfil C3, l'amenaça és H7. I llavors ja no l'atura. Perquè si no, ara ell ens podria perdre temps amb el seu de peó i crear una amenaça. Ho veieu? Sí. Doncs clar, si ara li toqués el blanc, fa H7 i ja està, el peó és a dins. Per tant, el que fem alfil C3, ell ha de tornar a 8, per força. I ara sí. Ara li fem donar l'alfil, alfil E8, rei E8 i, atenció, G5. I aquí entrava el càlcul precís. Alfil D2, que toca el peó, força G4, rei E7. Aquesta magnífica jugada. 2, 3, 1, 2, sí. Aquesta magnífica jugada és la que guanya. Ja arribarà a aturar-ho, sí. Sí, però sí. Vull dir que no és gens fàcil, però és tot automàtic, això. No hi ha més... El rei té temps d'acostar-se, G3, sembla que s'ha escapat, però el rei ja arriba. I ara G2, alfil E3, que s'ha acabat un prou. Veieu que s'ha acabat, oi? Sí? No ho sé jo, No sé si s'ha acabat. Què fa el negre? Rei G8, no? Esclar que s'ha acabat. Rei G8. Rei G6. Què fa el negre? Sí, si no serà mat.
Sí. Esclar, és que faràs escac i el peó entrarà. bueno. És per això que es guanya ràpid. I no es podia bloquejar el peó per evitar tot això i no tindre que calcular abans? De quina manera? A veure, en quin moment? Aquí. Aquí. Aquí fer alfil G5. Alfil G5. Alfil G5. Te pots estalviar. I si ell, no sé, ara ho dic a ull, ens fa això? Pues alfil F6. Ah, no podem. Alfil F6 se'l menja. Sí. Pensava que no podia. L'has d'acabar posant en aquesta diagonal. Mm. Però, esclar, de lluny. Sí, no es pot arribar. I el problema és que aquest també s'escapa, però bueno, és un tema de càlcul, de dir, mira, tinc temps amb el rei de venir-li a fer entregar l'alfil aquí i de recular per aquesta via cap a tocar el peó, defensar el meu. Tinc temps. Va guanyar el Tukmakov, evidentment. Doncs passem a un altre. Festival d'alfils de diferent color. És una altra partida. Ivanov Palatnik, el 1980, encara era la URSS, tot i que sí, fins al 89 va ser-ho. Jugaven negres, el Palatnik. La pregunta, poden fer taules? Tornem a estar en una situació d'inferioritat de material important, 3 contra 1. En aquest cas, tots els peons són illes, el blanc té 3 illes, el negre en té una, evidentment, només, però tots 4 peons són passats. I també, bueno, ja ho he dit, són illes, no estan connectats. Poden fer taules? Resposta, sí, jugant rei, començant amb rei B4. Resposta, poden fer taules? Sí, començant amb H4. I tercera resposta, sí, tant amb una com amb l'altra. Doncs, bueno, centrem la nostra recerca en els dos moviments. Rei B4, H4. M'agradaria que féssim així una estimació de gust, una mica, cadascú, de dir, jo m'inclinaria cap a aquesta, jo m'inclinaria cap a l'altra, A mi m'agrada la C. La C, que tant una com l'altra fan tal. Políticament correcte. Sí. Qui més té opinió formada? Home, a mi m'agradaria la B, però tinc el dilema de que el peonet entra en blanc, amb l'alfil blanc, després suposo que li serà més senzill. Bueno, més senzill. Té la possibilitat de cruspir-se'l. Per tant, polotant, jo diria la A. La A. Pues jo la B. La B. De C. Estem aquí, estem a totes, Mira, anem per allà, deixem-nos d'endevinalles, diguem-ne. La correcta, i que es va jugar a la partida, perquè aquesta gent en saben molt, és la B, H4. Sí, i una trampa, he vist. Clar, la C no la podia jugar a la partida. La C no s'hi valia, exacte. Anem a veure per què fallava rei B4 i entendrem una mica per què funciona H4. Amb rei B4, el blanc jugava F5. La idea és que aquest tindrà via lliure i l'alfil és possible que s'hagi d'enfrontar a 2, encara que el situïs aquí, que s'hagi d'enfrontar a 2 peons. I recordem que quan un alfil sol s'ha d'enfrontar a 2, ho té pelut, si el rei no l'ajuda. Fixeu-vos, per exemple, amb rei C3, que sí que cau aquest, BF6, rei C2,
F7, rei B4 i A5, i això ja està decidit. És la cursa dels dos peons amb un alfil que els intenta aturar des de darrere. Impossible. Ho reconeixeu, això de l'altre dia? Ens hi vam trobar amb algun. Que sí? Sí. Val. Això seria en cas de que anés a buscar el de C3, anés a buscar, perdó, el de C2. La manera més correcta i la manera que es pot comptar que el negre pugui fer taules és amb el fil D8, però el blanc apreta amb rei E5, I ara puja aquest, què? A4, F6, i ara què? Alfil D6, rei D5, alfil E3, per posar-lo aquí, perdó, aquí, alfil E3, F7, alfil H6, i ara C4, H3, que és perquè l'alfil deixi de protegir aquest, alfil H3, rei A4, C5, rei A5, C6, rei D6 i rei D6. I aquí s'ha acabat. Aquí s'ha acabat el bròquil perquè representa que tornem a estar en una posició en què l'alfil n'ha d'aturar dos, perquè el rei no acaba d'arribar-hi. Ho veieu? Per aquí fallava el rei B4. Ara anem a veure què té de bo H4. H4. Doncs el blanc juga alfil H3 i ara com continua el negre? El pla és davant, És d'una precisió tremenda, això, Rei D6. Mirem, alfil D8, alfil F1. C4. Ara, si rei C5, el rei passa per aquest cantó. Per exemple, això, doncs rei G6 i aquí s'ha acabat. Ho veieu? No podrà estar per tot de cap de les masses. I si en comptes de rei C5, rei A4, i en cau un, llavors ja ve C5, i veieu per què ha posat l'alfil aquí, perquè el rei l'obliga a anar pel lateral. Rei D5, alfil E7, F5, aprofitant que el rei negre està lluny, alfil G5, anem esperant, rei E6, alfil E3 per fer avançar i que el rei també hi pugui anar, C6, rei B6, rei D7, alfil F4 i F6. La qüestió sempre està en què el rei negre que ha d'atrapar els peons des de darrere. I llavors està tot això. Per tant,
A la segona no és la correcta alfil D8, quan ens fa l'alfil H3. I sí que és la correcta, ja ho vaig dient perquè és buscar agulles en Montpeller, alfil C3. És estranya aquesta jugada, però fixeu-vos que atura aquest i marca també aquest. És a dir, és un lloc és un lloc de privilegi, diguem-ne. Rei F5, alfil A5. Rei E6, dona la sensació que ja ha passat, alfil C3. Li veieu la punta, això? La història està en què si deixem passar aquest aquí, és a dir, en el moment en què, per exemple, fem això, i entregarem l'alfil. És a dir, en cas d'això, entregarem l'alfil. Aquí està la gràcia. I aquest l'aturaríem. I encara ho dic malament. No l'entregarem. L'entregarem al final. L'entregarem aquí baix. Aquí baix. És a dir, si ens avança, primer prenem. Quan ens avança, venim. Agafa dama, agafem, agafa, venim, aquest l'ha de defensar i aquest se'n va. Aquesta és la història. La veieu? Sí, sí. És rendibilitzar al màxim el peó d'H. Per això interessava avançar-lo. Això és orfebreria, Com? Que és orfebreria pura. No et pensis, jo el vaig fer mirant el diari, vull dir que no estava llegint una altra cosa. I al revés, sí. Sí. Alfil C3, rei F5, alfil A5, és com un rellotge, això, Rei A6, alfil C3. Però m'agradaria que veiéssiu la idea de... La idea de fons és aquesta que entre el rei i l'alfil ens hem de carregar aquests dos peons i aquest el màxim davall possible, aquest d'aquí el màxim davall possible, i de manera que l'alfil blanc hagi de defensar aquest i aturar aquest. I llavors ja ho tenim. Aquí es va jugar alfil G2 i ara jugada bonica, alfil D2, F5, rei D4, ja toquem el peó, es va jugar rei D5 amb la idea de llançar aquest, i ara què? Doncs alfil C3. I està a la bona casella, que ho atura tot. Rei E6, rei A4, F6, és allò que us deia. Aquí. I ja tenim les taules. Amb l'alfil negre patarem el de F, amb el rei amenaçarem el de C i l'alfil haurà de defensar el de C i aquest, i no podrà fer res. Important, aquest, que abans no ho feia bé jo, el de F l'hem de patar aquí baix, que el rei sigui el màxim de lluny possible, que no fos a temps de defensar-ho tot. Vale? Sí? Llavors, la pregunta que era, amb qualsevol de les dues fem taules? No, les dues no. Ja, amb una el blanc té pla de rebentar-la.
Hi ha un altre? Avui que podem avançar? O, si voleu, ens quedem, no, cap problema. Diria que seguim en partida. Vomaka Stern es va donar a Schoenech el 1996. Un final d'alfils de diferents colors, amb multitud de peons, 3 pel blanc, 2 pel negre. Jugaven negres i ens hem de plantejar si perden, si poden fer taules o fins i tot si guanyen. Què diríeu a cop d'ull? Quina descartaríem de les 3 opcions? Ràpidament. La que guanyen les negres. Amb quina idea? Imaginem que ara fem com allò que hem vist en el Mundial i aquestes coses, no? Que ja tenim, en pocs segons s'ha de decidir la cosa i tal. Veieu que el rei blanc està ocupant casella blanca i l'alfil és de color negre. Només que aconseguim portar l'alfil de caselles blanques en aquesta casella d'aquí i el rei el posem a B7, no hi ha manera de fer progressar els peons. Ho veieu clar, això? Si el rei el col·loquem a G2 i l'alfil està en aquesta diagonal, per entendre'ns, mai de la vida cap dels 2 peons podrà avançar. Al moment que avanci aquest, l'alfil se'l pelarà i el rei no deixa passar l'altre. Per tant, guanyar les negres, traiem-nos-ho al cap. No pot. No es pot de cap manera. Només que el blanc en tingui una mica d'idea. Vull dir que si el blanc fa bestiesa, si el blanc se'n va amb el rei amunt o coses així, llavors pot ser que sí, que tingui problemes. Però la manera ràpida de fer taules, una manera seria l'alfil o aquí o aquí. Dic això perquè ara juga el negre i si el rei negre, un dels 2, l'impedeix, és a dir, si el rei negre ve per aquí, doncs li entrem per aquí. Si el rei negre ve aquí, nosaltres entrem per aquí. Si el rei negre ve aquí, nosaltres entrem per aquí. I a la propera, rei aquí. Ja està. Ja tenim les taules seguríssimes. És a dir, això jugant ni que tinguem només 2 segons en el reveig. Per tant, no guanyaran les negres d'aquí. Ara bé, la pregunta és, poden fer taules o no poden fer taules? Què diríeu? Aquí hi ha diverses coses que ens poden ajudar a rumiar. Per exemple, els 2 peons negres es defensen sols, perquè en el moment en què el rei el pren, l'altre avança i ja no el pot aturar. Estem d'acord amb això? Una altra evidència. Els 3 peons blancs d'aquí, ells sols no poden forçar l'alfil, de moment. Si aquest ja estigués aquí, seria perillós, Seria molt perillós, això. Veieu per què? Si el peó de B fos aquí, ens amenaçaria l'entrega del peó, l'alfil el pren, i llavors l'alfil negre des d'aquí hauria d'aturar a la vegada el que li baixa per aquí i el que li baixa per aquí. Tots 2 no podrien. Què jugaríem amb negres aquí? No, F4 no se'l menjarà perquè baixes a G2. El d'F4 està defensat. Ha d'acostar el rei als peons si no l'entraran. Sí. Ens mengem l'alfil? No, rei a 7.
Ara, si ens mengem l'alfil, què passa? Hi ha un peó que té molta mala llet. Que amb C7 s'ha acabat la pel·lícula, no? Ho veiem? Per tant, hem de ser en les caselles negres de coronació. Quin és el pla correcte? Rei A7. En cas de que el llancés, el rei ja l'atura. Ho veiem? El blanc va jugar alfil D5. I ara? Rei D6, no? Rei D6. També es podria jugar rei D8 i després, és a dir, es podria jugar aquí i després aquí. I tornem a estar en aquella situació en què entre el rei i l'alfil, que controla aquesta diagonal, no deixaran passar cap dels tres peons blancs d'aquí. Cap dels tres passarà. Però és més incisiva aquesta. Tot i que ara sí que el blanc es va menjar aquest. I ara? Aquesta no la comptàvem, Entenés. Què hem de fer ara? Rei C7. Rei C7. Es podria menjar l'alfil? No per lo mateix d'abans, Per què? perquè el peó de C va llançar cap a baix, no? I el de G. És a dir, si mengem l'alfil, C7, G2. Sí, però després fa la de David, no? Vols dir? Segur? Sí, o l'enganxes per la diagonal o l'enganxes per la columna. Correcte. Correcte. Serien segurament taules, no? O no? Pam. Pam, pam, pam. No ho sé, em penso que serien taules. Mirem-ho? Mirem-ho. Pam. Entrem. És que queda defensat l'alfil. Ho veus? Sí, La dama queda defensada amb l'alfil. sí, el problema és l'alfil. I llavors no ho guanyarà ni un ni l'altre, això. Dama a B7, dama a B7, sí. Sí, a B7. És igual. És igual, dama se'n va cap aquí. L'alfil i la dama estan defensats. No, però no el podràs pas, No, serien taules. Però la manera, jo torno a allò que us deia abans, la manera com automàtica de fer les taules és així. Així ja no hem de patir per res. No hem de calcular i coses de... Rei C7, sí que es menja aquest, ja el fil acabat. I s'ha acabat la pel·lícula. No hi ha manera humana. Fixeu-vos que amb el rei C7, com diantres farà avançar aquest? El rei no el podrà apoyar mai, l'alfil tampoc. Aquest tampoc avança, aquest tampoc avança. Estan frenats tots tres. Ho dic com per fer-ho amb automatisme, de dir, si alfil aquí. Anem jugant amb blanques, acostem el rei, a veure, pam, alfil, pam. Serviria tota la diagonal G1 fins a... Sí, d'aquí i tant. Tu acostes el rei, que és la peça que pot fer, que pot intentar recolzar, no? Alfil aquí. Rei aquí, alfil aquí. I ara què? El rei negre no el bellugarem per res. Per res. Sota cap concepte. Només que el telefonés la dona. Allò que dius, ho deixem tot i a veure què vol. Però si no, no. De quina manera pot forçar el negre? El blanc, cap.
Aquest peó... Bueno, sí. No, però com ho fa? Perquè en el moment en què es posa aquí a punt de passar... Bueno, ve l'alfil que li fas cac. Podria fer-ho així. Quan fa l'alfil 2, podria perdre un temps amb l'alfil. Vols dir fer això? Sí, no, exacte. Entrem amb el rei A6. Però fixa que aquesta casella està dominada per dos. Pel rei i per l'alfil. I només estarà recolzada quan passi el peó pel rei. Per tant, el peó està mort. Ara sí que toca marxar, tens tota la diagonal per triar. Mentre el rei estigui a C7, de cap de les maneres. Perquè aquest haurà d'acabar passant per aquí i aquí l'alfil és el mitjà. És la manera fàcil de tenir-ho completament tancat amb alfils de diferent color. Bueno, a veure, David, si anem a mirar de jugades que l'altre es pot equivocar, evidentment que sí, però jo el que m'agradaria és que es quedés clar la idea, sobretot defensivament, de dir, ja està. I encara, ara ja hem vist, encara que hi hagués 3 peons, aquí és que la feina seria seva, saps? Per passar. Sí? Anem a una altra? Va, que avui ens posarem les notes. Una nova partida, un nou final de partida, Masternak Privil, Marian Skelasne, el 1989. Torn de les negres. En aquest cas hi ha més equilibri de material, 3 i 3, però els alfils són de diferent color i ens preguntem, les negres guanyen entrant a dama? O sigui, fent D1, i agafant dama. Les negres guanyen amb C per B4 o bé guanyen amb un altre moviment. Perdó? I si ets de la C, de quin altre moviment guanya? De quina altra manera? Em diu igual a cavall, no? Déu igual a cavall. I amb quina... Clar, és que a D1... Ara ja li anem veient la gràcia, no? Què? Què jugaríem aquí? Home, està clar que Déu igual a dama no serveix. Perquè ens la menja. No? Sí. Per tant... Jo estic amb el David, Déu igual a cavall, m'agrada. Sí? A mi sí. Déu igual a cavall. Que el perdrà, no? Està bé. Una altra cosa. Aquí li pots menjar el cavall i si tira el peó de B cap endavant no el pot parar. Què vols dir, Chico?
O sigui, alfil B3. No, home, però És ara jaque, t'està fent Ah, vale, sí. i el cop està en xec, el blanc, no? Vale, doncs bé. Sí, i que l'alfil i el mat amb alfil i cavall el dominem tot. Jo crec que no sé ara què juga el blanc. Se'n va, no? Sí, a EU, no? Mateix. On vulgueu. A EU. Que dos té un esquema. Llavors li farem xec, eh? A 1. I ara què juga el negre? Si no comptes. Jo jugaria cavall C3. Cavall C3. Cavall C3, no? Cavall C3. Ara sí que has de fer peó per peó. No, jo faria cavall C3. Sí, és veritat. Es menja el cavall. Cavall C3. C3, per exemple. I quan menja el peó? No, se'l menja, què tenim que fer? Ara havies de fer... Ara, espera, a veure... S'havia de fer un escac amb l'alfil. S'havia de fer un escac amb l'alfil, ja estava. També. Bueno, però anem una amb una, eh? El que passa que si fas l'escac en alfil, en C3, no? Sí. De totes maneres, hi ha més coses, aquí. Hi Ja. ha més coses. Una cosa, Lluís, és que amb D1, en dama, alfil B3, rei D2, alfil D1, rei D1 i BC5. 2, 3, 2, 3, 4. Sí, però recordeu que l'alfil, quan els ha d'aturar per darrere tots dos, no pot? Ho recordeu, això? Sí, clarament. Clar, ara Ara no l'alfil podria. hi ha una peça, però no serveix de res, eh? El que passa que aquí, atenció, que ningú mana que faci rei D2. També pot fer Rei B2, per acostar-se al peó. Sí. i quan alfil D1, perquè si no aniríem amb dama de més, rei A2. Rei per A2. I aquí ja no és tan clar que guanyi el blanc, perdó, el negre, ni ningú. Són taules. Ho dic perquè la idea d'entrar a dama no és tan descabellada com això. Hi hauria la idea de prendre aquí, també. Llavors el blanc juga alfil B3, rei C1 i rei E2 i té taules. Sí? I també hi hauria la idea d'alfil D4. Que és molt bonic aquesta, perquè el rei blanc ha d'anar alerta amb els quadres que té, On ha de jugar el rei blanc? O sigui que no li facin escac. O sigui, en T2, no? Quins dos són bons? En G2 o G3? G2 o G3? Per què? Imaginem G3. G3. Però la que em prepara és aquesta. I aquí ara està millor el negre.
perquè el rei ha quedat molt lluny. Ho veieu? Aquesta era també interessant, eh? A vegades no hi pensem, amb els escacs. Evidentment no estem amenaçant encara aquest, però ara estem amenaçant entrar. Ara l'únic que pot fer és o alfil per aquí, bueno, alfil per aquí li cau aquell. Per tant, la que pot fer és alfil aquí, oi? Però ara, atenció, que aquesta fa un mal. Sí, sí. Pupa. Ara aquest veu pim-i-pam, crac, crac. O crac i entre aquest. Vull dir que és tremendo, això. Veu quin pla més bonic, Alfil D4. La idea és que, esclar, que el rei no es pot acostar perquè entrem fent escac. Ni pot anar baix, ni pot anar aquest blanc, ni pot anar aquí. I només li queda o G2 o G3. I si fa G2, és el mateix. Venim a tocar aquest. Ara està amenaçant l'entrada. L'única és aquesta. I amb això... A guanyar. Bona nit i tapa't, Kirwan. Aquesta guanyava. De totes maneres, la partida no es va jugar això. Es va jugar rei seu, que també se les porta. És la mateixa idea. Què ha de jugar el blanc? Estem d'acord que ha de jugar el fil B3? Sí. També el pot jugar per aquí. El va jugar per B3, C4, va jugar alfil A4, C3, B5, C2, i aquí va... S'acabó. S'ha acabat, Alfils de diferent color, però els peons alliberats són... I el rei negre fa molta feina. Són dos passats lligats. És molt bonic l'abans d'aquest, Però, esclar, si bades, anem de pressa, D1, amb l'alfil a B3 i dius, ostres, ja m'han fet taules. Resulta que tampoc, perquè encara podem anar a caçar aquest. Però si ens equivoquem, si fem la natural, la que se'ns ocorre immediat, que és dama D2 o dama C1 per caçar l'alfil, molt bé, doncs així ens fan taula. Sí? Molt bé. Tenim temps de mirar-ne una altra? Sí, un de fàcil, Sí. d'alfils. Alfils de diferent color, per exemple. No, quasi, estem arribant, Estem arribant. Aquí ja són festivals, perquè 4 peons, 5 peons al negre, un alfil cada un, però alfils de diferent color. Això també és d'una partida, Kosashvilis Mutter, de Rishon Lezion, de 1994, i ens preguntem, a veure, juguen les negres, guanyen, fan taules o perden? Ja hi som. No. És difícil que perdi. Per el mateix motiu que és difícil que guanyi, només pel fet dels alfils de diferent color, també és difícil que perdi. Així són taules. Jo no he dit això, tampoc, Lluís, no em facis dir el que no he dit. Perquè aquí, i aquest ens pot servir també com a instructiu per una idea que també és recurrent, també apareix moltes vegades. Segur que algú ja la té en ment. La idea de les ruptures aquestes que són disruptives, que es gavellen la posició en un moment, no?
És una idea, és una Sí. idea. El G4 se'ns n'hi van els ulls, perquè, és clar, el que veiem és que aquest estan aquí a marxes forçades, va molt ràpid, oi? Doncs haurem de veure-ho i haurem de veure el mètode, que és un mètode llarg, és un mètode que no és gens planer, gens fàcil, però funciona. G4. Evidentment, el blanc sembla, almenys, que té només dues opcions. Sembla que ha de prendre, perquè si es deixa prendre aquí, la sensació és que tindrà molta feina. Veieu un detall important aquí, que en cas de que o sigui aquest peó o sigui aquest el que quedi lliure, l'únic que el pot aturar és l'alfil blanc, però, atenció, a condició de que el de F3 no hi sigui. Això ho veieu clar? Sí. Llavors, aquí ja ens comença a decarburar una idea, que és en algun moment fer F4 amb negres perquè aquest no es bellugui. I aquest el que farà serà interrompre la gran diagonal. Això és un element tàctic molt important. Pot ser-ho, vaja. Total, amb la ruptura, el blanc de què pren? Fixeu-vos en el que deia. Si pren de H, aquest ja no s'atura. No, però Sí, farà E4 Claro. endavant o E4 ara ja. Aquest se'n va No, després. quan això està... Ara E4 ja està. S'ha acabat, Per tant, no té opció de prendre del d'H. Això ho tenim clar, no? També podria haver tancat amb F4, ja estaria aquella idea que dèiem. Ha de prendre del de F. Sí, perquè si no pren també passa el mateix. Si no pren, passarà el mateix. Amb la greujant de que quan prenguem, aquest encara estarà entorpint. Alfil H5. Amb quina idea? Com l'atures? F4. E4 jaque y se acabó. Ya no lo para. O bé et fa aquesta directament. Claro, y después se come el alfil. I després, Más bonito aún. E4 i aquí s'ha acabat. És que és tremendo, No. Sí. Ha de prendre, Ha de fer FG4. Ara E4. Aquesta és la idea. Perquè aprenent no fem gaire res. Perquè l'alfil ara sí que ho l'aturarà, Aprenent no fem gaire res. Però E4, aprofitem que juga el blanc. Vale. Després tindràs H6. Rei A3, per exemple, també pot jugar rei A2, Ja amb l'alfil, no? Ara entrem amb l'alfil. Rei D4, molt bona jugada. No és tan fàcil, aquí no regalen res, Ho dic perquè si per exemple, ara el rei se n'hagués anat a 2 per d'allò, evidentment passant, li fotem una feinada de boig. Però amb aquesta, clar, doncs ara els peons, com deia aquell, quan més avançats, millor. Única. Era F4. Com? Ara F per G.
Ah, F per G, vale, correcte, sí, sí, ara ja està. F per G. H3. Alfil C6. Encara, fixa't que estem amb 3 de negres i 3 de blancs, H2. Què fa ara? Pues perdre-te's amb l'alfil, no? Per una altra cosa. És que si mou l'alfil li cau aquest. I Ara després baixaran pels dos costats. Ara perd. Ha de perdre un. I va jugar rei C2, rei A2, rei C4. Ara n'hi ha un de més, però un de més i prou. Va jugar G5 i alfil H1. I ara som en un final que s'ha de guanyar, però amb dificultats. Va caure l'altre peó, no? Rei B4, alfil C6, AQ. AQ menys, mengem i després, com que entrem nosaltres amb el quadre de l'alfil, ja està. AQ, alfil AQ, rei H4, Rei B3. com? Rei B3 no t'agrada, no? No. Rei B4. No posar-lo, si pot ser mai, a tiro de l'alfil, que li permet de maniobrar guanyant temps. Alfil F3, A4, alfil H5, A3, alfil F7. Difícil, És laboriós. Rei C5, alfil A2, rei D6, alfil B3. Suposo que aneu entenent l'estratègia de cada un. Rei A5, alfil A2, rei F4, alfil D5, Rei G3. com? Rei G3, no? No. Alfil H6, correcte, perquè amb rei G3, Lluís, et fa rei A2, No, val. saps? I l'alfil natura 1, el rei l'altre, i no entrem. No sé. Però amb la d'espera, que això quan es fa, o sigui, quan ja contestes, quan et fa E4, quan tu fas E5, això ja ho tens en ment, diguem, al començament de la partida, vull dir. Ja penses en això. Rei E5, perdona, alfil H6, rei E2, rei E5 i rei D4. I s'ha acabat. Veieu que s'ha acabat o no? Ara el camí és aquest. Hem hagut d'entrar de la cinquena fila a la quarta fila, en aquest cas per D4, fent tota aquesta maniobra de distracció, diguem. Sí? És un mètode llarg, però va bé perquè clarifica molt les idees. És a dir, anem per un costat, anem per l'altre i acabem entrant. Aquí hi havia, des del començament, on fem G4, G4, FG4, E4,
i hem fet rei E3, també era una altra línia rei A2. I llavors es feia F per G4, alfil C6, perquè si, per exemple, si es fa F per G4, si H pren a G4, què juga ara el negre? La que jugarien tots. Doncs no. Rei C5, és el que jugaríem tots, no? Com? No, no, tots jugaríem rei C5, diguem-ho així, ja està. No, veieu la idea, la idea importantíssima és que l'alfil no agafi aquesta diagonal, i ara com ho fa el rei per aturar aquest i aquest? No hi ha manera. Perquè si ho intenta per aquí, ja el rei ja comença a venir i llavors... I com que aguanta aquest, encara que l'alfil ara donés la volta altra vegada, la diagonal quedarà tancada. Imagina't tu. Rei A2, fem FG4 i per això el blanc juga alfil C6. I ara, clar, toca aquest. Però ara la bona és G3. Pren el D4, però prenem el de A, rei a D3, rei D3, rei D4, A4, C5, A3, alfil D5, rei B2, C6 i alfil D6. I tornem a estar que l'alfil blanc n'ha d'aturar dos. Tot això és evident, d'entrada ja. Són posicions realment difícils aquestes, són de grans mestres, però són il·lustratives de la potència, tot i que siguin alfils de diferent color. En aquest últim que hem vist, interessant que almenys tinguem presents les ruptures, que les tinguem presents perquè capgiren completament la posició. Sí? Sí. Fixeu-vos que en aquest final, només que el blanc sigui a temps de fer una cosa així, si ens obliga a avançar aquest, ja queda tot pràcticament bloquejat, això. És molt difícil després que es pugui forçar. Bé, doncs em sembla que ens hem passat ja de temps, també, sí. Si us està bé, quasi que ho deixaríem aquí. Si teniu dubtes o preguntes, som-hi, cap problema. I si no,